benvinguts a les tradicions nadalenques, benvinguts a Onil, per supost, i benvinguts també a TVA, a Algo Personal. Bueno, pues ja ho veuen, este és un dia d'escola, este és un dia de taller. Avui estem així en tota la gent del centre excursionista d'Onil per a gravar i per a ensenyar-los a vostès com es fan els fatxos. Els fatxos que tradicionalment la gent d'Onil pues, elabora magistralment, però bueno, així n'hi ha verdaders mestres que el que estan fent és una escola per fabricar este ferrament que el que fa és il·lustrar pel dia 24 per la nit, pues fer celebrar la nit dels fatxos, en què moltíssima gent es encén, perquè és material inflamable, conforme vostès veuen, és pura cel·lulosa, i es roden per la nit, i eixe dia 24, i el que fan és pues, cantar nadalenques, demanar l'aguinaldo, repartir alegria i obrir la porta de lo que és el Nadal Colivenc. Bueno, pues així estem, en plena serra, en el mestre, en Pepe García, que és el president del Centre Excursionista. Molt bon dia, Pepe. Bon dia. Moltes gràcies per vindre a filmar i donar a conèixer aquesta tradició tan entranyable per al poble d'Onil. Bueno, pues hem tingut que fer una excursió, però valia la pena soles per fer l'excursió el dia que fa, tan impressionant fa fred, però val la pena i sobretot trobar vosaltres elaborant este totxo, este fatxo que, bueno, que ara veurem com es fa. Bueno, partint, el fatxo és espart, fundamentalment, no? Sí, la planta de la qual es fa un fatxo és l'espart, que té dos parts bàsiques, que és una part verda, que són els filaments que es gasten en moltíssims llocs, per exemple, per a fer cabassos, per a fer corda, i la part inferior, que progressivament, a mesura que va passar el temps, va secant-se i és la totxa. Entonces, per a fer un fatxo, agafem primer la part seca, que és la totxa, i després anirem progressivament lligant-la per a fer el fatxo definitivament. Però la nigues en l'espart més verd, no? Sí. De fet, la gent pensa que quan veu un fatxo ja confeccionat, pensa que té moltes lligasses, que té molts nucs. No, no és de veres. Sols n'hi ha un únic nuc, que és el nuc final. I, de fet, ara mostrarem com es fa, perquè les lligasses tenen que anar amagant-se una de baix de l'altra. Així el que passa al control de qualitat eres tu, Pepe, no? No, bueno, no cal... Bueno, procedís passar un control de qualitat perquè, claro, després es tenen que encendre. I com que es tenen que encendre i es tenen que rodar, si no estigueren ben fets, podrien ir volant i podrien cremar a una persona. Entonces, conseqüentment, pues, n'hi ha que fer-los el millor possible. Vale, entonces el fatxo té que tindre, diguem, unes medides i un pes i una forma de lligassa que garantitzen que el fatxo vola, que no té ningú perill, que no es dispersa i que no crema ningú. Bueno, en un principi, com el fatxo aparentment pareix una espècie de torxa, no té que ser massa gran, perquè l'objectiu és que com els fatxos en un principi les fan les persones majors... Així en tinc jo un. Sí, això és un fatxo normal, estàndard, diguem, perquè si, després, si volem fer-lo per a un xiquet, pues el faríem una mica més menut, i per a una persona adulta o jove, això és un tamany bo per a que al rodar-lo no toque terra i es pugui rodar en comoditat i fàcil. Vale, què passa? Que això avui en dia, pues, per exemple, la nit del 24, com que es fa un concurs de fatxos, allí es fan fatxos que mesuren 4 o 5 metres, però això és en plan de, diguem, de competició i en plan de fer una cosa més espectacular. Però un fatxo normal és el que tens tu en la mà. I això s'adquirix simplement, vosaltres en feu per moltíssima gent, no? Sí, a banda de la gent que tenim avui així, que el seu objectiu és vindre i ensenyar-se ells a fer fatxos per a les seues famílies, els seus fills, nets o familiars, a banda, com a entitat excursionista i en un conveni que tenim a l'Ajuntament, nosaltres confeccionem en 200 fatxos que entreguem gratuïtament a l'Ajuntament per tal que repartisquen la nit del 24 en la plaça per a aquelles persones que no han pogut vindre a la serra a fer-los, pues que almenys tinguin la possibilitat de disfrutar-los i rodar-los. Claro, però estem en la nit del 24, que serà antes de sopar, no?
Sí, la convocatòria de la part del concurs i quan s'entreguen aquests fatxos és a les 7 de la vesprada en la plaça de l'Ajuntament. Prèvio, clar, a la nit de Nadal, o sigui, a la nit del sopar de Nadal, que ja la gent ho fa en plan més familiar. Però com has dit al principi, en el sentit que esto, la gent, quan ja es fa fosc, pues van els fatxos per tot el poble, rodant-los i cantant nadalenques i demanant l'esguinaldo, i és una tradició molt vistosa i molt, molt colorida i molt lluminosa. Que dura hasta poc antes de sopar. No, bueno, és en el lapsus, en l'intervalo de 7 a 8, 8 i mitja. En una hora, hora i mitja és quan es roden tots els fatxos en el poble. I quin és el recorregut que fan? No, no n'hi ha un recorregut específic. O sigui, la part emblemàtica i vistosa és la que es fa a la plaça de l'Ajuntament, però després en qualsevol replaça o a la porta de qualsevol finca estan els pares, els fills i els abuelos. Com que és una nit en la que s'han juntat el món, doncs estan totes les famílies rodant fatxos allí durant un ratet i és un moment de convivència entre totes les generacions. Molt bé, Pepe, bueno, pues a lo que vamos, que és com es fa un fatxo. Ara tenim, diguem, la totxa, la part de la totxa, no? Sí, en aquest moment el que tinc jo en la meva mà és la part de la totxa. Important a l'hora de col·locar la totxa. Bueno, la totxa l'hem collida ahir de les mates que tenim per ací per la rodalia, de la part inferior, però la totxa té dues parts bàsiques. Una que són les arrels, que és més rasposa i més punxosa, i una altra part que és més fineta, que és per on l'espart anava creixent. Important, col·locar tota la totxa en la mateixa direcció, perquè aquesta part d'ací més agressiva és per on s'encendrà. Entonces, si la col·loquem tota en la mateixa direcció, és més còmode per anar treballant i damunt s'encén més fàcil. Entonces, esa és la primera premissa. Després, ara ja començarem la part de lligar la totxa. ¿Vale? Agafem tres filets, més o menys. Tres és una quantitat d'això, però bueno, en tres és suficient. És espart verd. És espart verd, sí, el que hem collit de la part superior. Que tingui elasticitat. Exactament. Exactament. I el seu objectiu és lligar progressivament la totxa per tal de que no es desmonte. Entonces, mecanisme, introduïm aquests filaments en la part inferior, o sigui, per a lo que anem a deixar per encendre, les posem rodant, col·loquem el dit damunt, o sigui, diguem, i sense fer nuc, rodem, li peguem tres o quatre voltetes, i ara, esta serà la primera lligassa, però què fem en ella? L'amaguem dins de la totxa per tal de que no mos se solte. I ara continuem avançant. I la següent lligassa era el que fijarà això. Exactament. La següent lligassa tindrà que solapar l'anterior perquè si no mos se desfaria. Entonces, agafem novament tres o quatre espartets, rodem damunt de la lligassa anterior, tornem a rodar tres o quatre voltes de forma que es trabe i tornem a amagar a fer el mateix. Així en farem cinc o sis lligasses fins arribar a la part de la trena. Vale? Anem avançant progressivament. A mida que anem avançant... Sí, fa el cos, com si... Sí, el que estem fent ara és la part bàsica, el cos del fatxo, no? Vale, anem avançant, a mesura que anem continuant, cada volta se queda una mica més estretet, i en una lligassa o dos més ja arribarem a la part de la trena, que és la part final. Al principi costa una miqueta, però progressivament ja és més fàcil i quan ja tens una mica de pràctica pues ja es fa fàcilment. Però bueno, les persones que vulguin intentar-ho, al principi li costarà un poquetet, però després es donaran compte que la tècnica és molt senzilla i que això és ben fàcil. Ara tindràs que fer un nuc. No, encara no. Veus? Això és el que pensaria qualsevol. Ara el que fem és la part final de la totxa i l'última lligassa la distribuïm en tres parts bàsiques, tres parts fonamentals, per a començar l'inici de la trena. Introduïm en cada una d'eixes també tres o quatre espartets, eh? Per a fer una trena com les que duen les xiquetes quan van a escola. Exacte. I totes aquestes coses. És a dir, tres parts. Tres parts bàsiques. No, vale? Important... Com esteu observant, m'imagineu que els esparts estos estic clavant-los en l'interior de l'última lligassa, perquè si les deixara per ahí sols, no n'hi hauria... O sea, de fijar-se. Clar. I ara, al començar l'inici de la trena, ho faig tot, o sigui, trense l'espart i la totxa, tot al mateix temps, perquè si sols trensar a l'espart, no se soltaria. Entonces, este és un moment crucial, diguem, de l'elaboració, en el sentit que es trense tot, tota la volta. Vale. A mida que anem avançant, lògicament la totxa va desapareixent perquè anem avançant en la realització de la trena i
per aquells que no tenen molta pràctica en fer trenes, la tècnica sempre és la part que vaja més retrasada va al centre. I així sempre anem avançant d'una forma paral·lela, o sigui, fent totes l'espart va disminuint, segons el tamany de l'espart, per la trena mos serà més llarga o més curta. Però lo important és, sobretot, que tinga una part verda, perquè aquesta part, al estar, no estar seca, no es cremarà i no tindrem el perill de cremar-nos les mans. Vale. I ara ja, una vegada que està acabant-se l'espart, ve l'únic nuc que porta l'espart. Sí, perquè ja està tot fijat. És a dir, ja ho tenim tot fijat, i ara com finalitzem perquè no es desfassa? Agafo les tres ramificacions de la trena i faig un únic nuc en la part final i automàticament ja tindrem un fatxo fet. La elaboració, com vostès veuen, és elemental, però és magistral, perquè al mateix temps, perquè al final es queda pues, una antorxa en què... I això es crema simplement en un metgero o com? Sí, la part d'esta que hem deixat així més agressiva, que té les arrels, diguem, de la totxa, així simplement en qualsevol en un misto o en un metgero o el que siga, l'encendrem i a correu seguit ja comença. Al principi fa una gran flamarada, però després, quan arriba a proper de la lligassa, ja va disminuint, però al fer el mecanisme de rotació, això li genera vent i s'aviva novament. Doncs si no n'hi ha cap problema, va cremant-se progressivament, inclús si notarem que la part quan arriba una lligassa pues no crema molt bé, la podem desfer en un momentiu i continuar, fins a arribar a la part final de la trena, que aquesta part, com que està verda, pues això lògicament no es cremarà. Però bueno, no és un producte agressiu perquè encara que salte alguna xispeta de la totxa, no es descrema. A no ser, l'única precaució sí, quan es ronden els fatxos, pues és no dur prendes acríliques, perquè lògicament, encara que sigui una xispeta en una prenda acrílica, sí que farà un foraet. Però si tu dus una vestimenta lògica i normal de cotó o el que siga, no n'hi ha cap problema, perquè no crema. En este matí, tu mostatxos eres capaç de fer? Bueno, jo ja tinc una mica de pràctica i vull perquè vaig en plan de taller i diga, a mi no en faré molts, però si no sí que podria fer-ne 15 o 20 sense cap de problema. En un matí soles 15 o 20? És que no... Moltes, un matí què li dius? Una hora, dues hores? No, un matí estic parlant de dues o tres hores. Però bueno, és que al final també, com que és una cosa que es fa molt a la llarga, d'any en any, els dits tampoc no estan molt habituats i lògicament quan dus ja un ratet gran, una o dues hores, dues horetes, pues ja els dits comencen a ressentir-se, però cada problema. I a tu, Pepe, qui el va ensenyar? Pues a mi em va ensenyar un senyor que li diuen Ramon Bodí, que encara viu en el poble, i aquest home també en fa molts, el que passa que ell últimament, que jo sàpia, pues se'n fa a nivell familiar, i tot va ser per un tema escolar, un tema docent. O sigui, farà una trentena d'anys, resulta que aquesta tradició vam observar que estava en el poble estava acabant-se, no rodaven fatxos pràcticament en ningú lloc del poble, i justament este senyor Ramon Bodí, jo que a banda de ser de formar part del centre excursionista també sóc docent, pues jo li donava classe a la seva filla i vam pensar que un mecanisme de generar ingressos per al viatge de fi de curs era el tema a lo millor de vendre fatxos. I aquest any em van confeccionar 100 fatxos, que no existia la campanya actual de difusió, i les van vendre justament on existia l'hotel d'O'Neill, que ara està una mica abandonat, i esperem que algun dia es torni a arreglar, pues justament en aquell cantonet venien més fatxos i van vendre tots els fatxos que van fer, i a partir d'aquesta primera sessió, diguem, van fer a nivell escolar diversos anys i després ja ho vam prendre la tradició al centre en col·laboració, i el bo que té ara és que a dia d'avui pues, ja n'hi ha moltíssima gent en el poble, moltes generacions que saben fer-ne, molta gent, molts abuelos, pares i fills que saben fer-ne, i crec que la tradició ja s'ha recuperat totalment. I és una tradició colivenca? Bueno, com a fatxos soles es fan en O'Neill, dient-se en esta denominació. Jo per lo que he indagat i m'han dit alguns, ja em van dir el cronista popular i el cronista oficial de la localitat, també n'hi ha pobles de la rodalia que es fan coses paregudes, per exemple a Xixona, li diuen eixames i és una cosa pareguda. En alguns pobles d'Andalusia també fan alguna cosa també, i a mitjans del 2017 es va fer en Reus un aplec sobre el tema del foc, i entonces allí van comprovar
que n'hi havia molts pobles de tota l'Espanya, els quals es, pues es fan coses paregudes als fatxos colibencs. Bueno, pues és una tradició que de farà molt temps, perquè per fer totes aquestes activitats vol dir que O'Neill pues, feia aquesta activitat dels fatxos en Nochebuena de farà molt temps, no? Sí, bueno, des de quant de temps es fan fatxos jo no ho sé. O sigui, diguem, no puc dir-te-ho perquè no ho sé. Segur que és centenària, per supost, perquè el que, diguem, el comentari general i les indagacions que hem fet és que n'hi ha moltíssimes cultures que fan, sobretot en el solstici d'hivern, ara el 21 de desembre, pues fan tradició respecte al foc. És una tradició entre religiosa i pagana, en el sentit de, pues, de augmentar els mals esperits, i el tema religiós també. La part religiosa seria pues, com que sembla una torxa, pues, en el sentit de, i és la nit del 24, pues, també anar als pesebres i diguem il·luminar i tal. La tradició no sé de quan prové, però bueno, jo ja en tinc uns quants anyets i gent més major que jo, i sempre se n'han rodat fatxos en O'Neill, en el qual vol dir que ja té molts, molts anys. Molta gent sereu allí en la plaça i molta gent sereu aproximadament, molta gent serà en un fatxo en la mà, bueno, en un o no, perquè això molt temps tarda en cremar-se. No, bueno, esto en un quart d'hora o 20 minuts es crema, no hi ha problema. I de fet la gent pues, en roda a lo millor pues, 4 o 5, en 4 o 5 o 6 és suficient. Gent, bueno, en la plaça, com es deia abans, es fa pues, l'acte, diguem, vistós, l'acte folclòric. El tema del concurs de fatxos, al més menut, al més gran, a la persona més major que roda, persona més... Entonces, en aquest moment, ahí n'hi ha molta gent, que es diria jo, està la plaça plena. De fet, es veu en moltes, n'hi ha moltes imatges per ahí en la que es veu. Però com que en tot el poble i en moltes places en roda, pues jo crec que participa pràcticament tota la població del poble. Bueno, pues és una tradició ancestral, per lo que es desprèn de lo que ens ha dit Pepe, però és una tradició lo que cobreix precisament el que es pretén, que és donar-li ambient, donar-li calor, donar-li llum a la Nochebuena i sobretot donar-li proximitat entre els veïns, conviure algo comú, algo que han fabricat ells, han elaborat ells durant tant temps que és envidiable veure pues, una activitat aixina en què verdaderament és nadalenca, perquè li se dona totes les característiques que fan falta perquè comence el Nadal d'O'Neill. Bueno, pues ara anem a veure, perquè segur que lo de l'estrena és Pepe, lo de l'estrena li se dona millor a les dones, i vull veure alguna dona veure com fa algunes estrenes. En el teu permís, se n'anem a veure una dona, eh? Perfecte, molt bé. Vale, veges a veure com ho fan. ¿Cuánto tiempo hace que tiene usted práctica en esto, que sube aquí a hacer fachos? Bueno, en el centro llevo apuntada así unos 4 años, hice en septiembre, que yo recuerde bien, pero práctica, realmente práctica, hago lo que puedo, ¿eh? Bueno, por lo que se ve, parece que el proceso está bien, está correcto. El proceso está yo bien, creo que el, un buen maestro, el, que es Pepe. Claro, claro. Bueno, y entonces lo de la trenza, bueno, ahora veremos cómo se le da. Porque yo me imagino que las mujeres tendrán más habilidad, ¿no? Bueno, la teoría sí, la práctica vamos a verlo. Bueno, yo de hecho tengo una hija, aunque ya es bastante, bueno, grandecita ya. Pero sí que es cierto que cuando era más pequeña, pues claro, igual que hacía trenzas, le hacía coletas y vamos, lo que tocase, ¿no? Claro. Así que voy a ello ya. Pero tú, Carmen, también las quemas los fachos en... Sí. Sí, claro que sí. Yo aquí en O'Neill, bueno, llevamos viviendo ya 45 años o así. Y es una tradición que... Bueno, yo las tradiciones de O'Neill me gustan en sí, ya sean fiestas, ya sean ahora en este tiempo de Navidad, el quemar los fachos. Yo sí, yo me gusta asistir a todos los actos que pueda. Vamos, allá que me apunto. Para identificarte con sí, todas las costumbres además, y todas las tradiciones claro de este sí, pueblo. Además, yo considero que este es mi pueblo, desde luego, ¿eh? O sea, que ya estoy en la trenza, ¿eh? Ya con veo sí, que con sí. Con sa, pero bueno. La trenza te sale mejor que al maestro. O sea, y mejor que hablar, quizá. Bueno, el maestro tiene 2 nietecitas que puede ir practicando con ellas también, pero bueno, sí. Sí, esto sí, es, sí. Es fácil si sabes hacerlo, como sí. Todo, claro. Está claro. Sí, sí. Se ve que sí. Por lo menos la trenza... Está, sí, ahora veremos es ya todo el facho. Sobresaliente. El facho no sé cómo va el a quemar, pero la trenza va a quedar de exposición. Bueno, más o menos. Se hace lo que se puede, ¿eh? Pero bien.
vamos a intentarlo y ya estoy llegando ya al final. Entonces, no sé, Pepe dice que esto hay que hacerlo así como un poquito larguito, ¿no? La trenza, o lo que preste, ¿no? Para no quemarte. Entonces ahora ya aquí al final sí que voy a anudarle, que va a ser de donde yo suelo cogerlos, ¿eh? Le hago un nudito aquí, que no sé si lo ve el cámara. Bueno, yo, y más o menos sería esto. Buah, yo no creo, la prueba del algodón, yo creo que la alumna, estoy convencido de que la alumna ha superado al maestro, por lo menos en la parte final, que es la parte, sí, estoy convencido. No estoy haciendo tampoco todos los años. Carmen, yo si tuviera que ponerte una nota te pondría sobresaliente. Jolines, qué bien, qué alegría, eso me halaga, voy a hacer 18 más, ¿eh? Muchísimas este gracias. Precio. A ustedes por venir. Buena mañana. Vale, bueno, anem a agafar el material necessari per a fer un faig, no? El primer que necessitem és espart, espart verd, que és la part superior de totes aquestes plantes que tenim. Així. Primer mecanisme, agafem uns quants filets, eh, i les col·loquem en la mateixa direcció. Vale. Tornem a agafar uns quants, al principi ens costarà una mica, però ara gastarem, hi ha persones que agafen un palo i així no ho rotllen, però el mateix grapaet que tenim d'espart ens pot aprofitar com a palo per a no fer-nos mal en els dits. Mecanisme, una volta que ja tenim un grapaet, rotllem un poquitiu i estirem i ho tornem a col·locar. Important, sempre, col·locar tots els esparts en la mateixa direcció, perquè a l'hora de treballar després i a l'hora de confeccionar el faixo ens serà molt més fàcil i no tindrem problemes, ¿vale? Així no agafem un grapaet. No està, sé... està clar que això té una elaboració que té que ser pràctica, perquè tu estàs concebint com se n'agarren primer uns quants i després com vas agrupant-los per habilitat en quant a concepció de no anar perdent el temps i fer-ho simple. Clar, diguem... Eres pedagogo, eh? Sí, la meva tasca docent no pot, sí, no pot dir-se'n, està clar que és de formació professional. Vale. Sí, l'objectiu és aconseguir la major quantitat d'espart en el menor quantitat de temps i també, depèn de l'objectiu que vulguem, del tamany que vulguem fer de faixo, el collirem en l'espart més llarg o més curt. De fet, el que jo tinc en aquests moments pues, és un tamany mitjanet. N'hi ha plantes, però així per la rodalia, que el tenen més llarguet. Però tu així estàs agarrant el que és la lligassa. Sí, el que estic agafant ara és l'espart, que és la part que aprofita per anigar la totxa que ara encollirem d'una altra planta. Per finalitzar este interessantíssim reportatge, ja que acabant en la cantera de colivencs que fan faixos, que pugen a la serra i, bueno, i tenen ja la seva habilitat, la seva destresa que és ensenyat Pepe, que són els dos Santi, sí. I Carlos. Sí. Benvinguts els dos, eh? Gràcies. Vosaltres veieu la televisió? Sí. I què és el que veu de TVA? Per les festes. I no veu res d'altres pobles? No. No. Sol és lo de O'Neill. Sí. Bueno, a veure, perquè veies, pues jo he vingut d'Alcoi precisament per estar amb vosaltres i perquè m'ensenyeu a veure com esteu fent els faixos. Tu ja has acabat? Estic a punt. A veure, estàs fent el nuc final? Sí. Ja has fet la trena? Sí, l'he acabat ara.
Qui vos ha ensenyat a vosaltres? Pepe. Pepe? Sí. I vos revisa el treball tal com estem fent-lo? A voltes. Però vosaltres també cremeu els faixos en Nochebuena? I què demaneu? També l'aguinaldo? Sí. I canteu alguna nadalenca? Algun villancico? Sí. Sí. Per exemple, quin? El que no soleu cantar vosaltres? El de què li direm? A veure, que viu sentir-lo. Ara no me'n recordo. Vinga, va, com comença? Què li direm, què li direm, que vos donen l'aguinaldo, que si no, no volen. Què li direm? I Carlos, tu també has de cantar? No. Tu t'has de donar bé soles el fer els faixos. Molt bé, bueno, pues, enhorabona. De moment veig que l'escola, el taller de faixos funciona perfectament, que hi ha cantera i que hi ha continuïtat perquè aquestes tradicions no es perguen. És molt important que hi hagi gent que garantitzi, que continuï, que instruïsca, i que treballi en il·lusió perquè aquestes tradicions no es perguin, aquestes tradicions tan fantàstiques, on el poble s'identifica, on el poble conviu. Enhorabona a les persones que han fet estatxos, enhorabona a Pepe i enhorabona a tots els colivencs, i que la nit de faixos siga fantàstica. Els esperem perquè tots puguem compartir aquest acte tan fantàstic. I esperem en algo personal.